Que no tornem a fer? Tornem-hi! Tornem-hi! Ara es toca a vosaltres que us presenteu. Tireu-vos les orelles i digueu el nom ben fort. No! No és que sents? Toc! També a vegades haurem de descansar, anar cap a un costat i cap a l'altre, ficant de mans, al ritme de la música, perquè representa que anem davant per dins el mar. Molt bé! Mira que bé que ho fan els vermells. Home, i els verds! Amb una acció que tenen, i els d'altres no fan bé, això. I atenció, perquè venen turbulències i començarem a nedar-nos a 3 a la 1, a les 2 i a les 3! I atenció, perquè ens quedem a 4 peixos! Vinga, zum! Adéu! I seguim nedant! I saltarem 2 onades! Ale, hop, eh? Una onada, vinga, una altra onada! I atenció, perquè trobem un banc ple de meduses! Ai! I avancem a 3 peixos! Zum! Saltem 2 onades! El tren d'una! Ai, sortim del túnel! I em sembla que he vist muntanya! Ràpid! I avancem a 2 peixos! Zum! Saltem 4 onades! Farem un pet gegant i el que faci més pudor guanya. Vale. Per fer aquest pet agafarem el flotador, ens l'enganxarem al cul i ens hi assentarem a sobre i el rebentarem. Amb el cul? Sí, amb el cul. Amb el peu I no, no en pot quedar ni un, no en pot quedar ni un. A la 1, a les 2 i a les 3.
todos los varones.